Clara, jo et volia fer una pregunta ara. Tu has escalat mai? No, escalar mai. Excursions per Montserrat les que vulguis, però escalar mai. I tu, Mireia? Mai, et fa una mica de respecte amb això? Sí, bastant. Jo tampoc. Jo el rocòdrom un parell de vegades, com a molt. És que t'ho dic perquè ara tenim un parell d'escaladors, una escaladora i un escalador, el Llorenç. I l'Alba, bon dia. I també ens acompanya l'Anna Fargas, que és la responsable de la secció d'escalada del Patronat de la Muntanya de Montserrat. Benvinguda, Anna. Gràcies. A grans trets, com es regula l'escalada aquí a Montserrat? Explica'ns. Sí, mira, doncs, en principi, si voleu, us explico aquí davant del plànol perquè es veu més bé i més gràfic. En principi, doncs, en funció dels nius que es localitzen d'aus rapinyaires que hi ha aquí a la muntanya, es classifiquen en diferents zones de regulació. Hi ha la vermella, la blava, la verda, segons en funció de l'espècie i de la seva sensibilitat és un color o un altre, i també llavors s'acoten diferents èpoques de regulació. Normalment, l'època de reproducció de les aus, que és la que es protegeix més, és de gener a juny. Llavors, en aquesta època no es pot escalar amb aquestes zones que hi ha grafiades al mapa. La resta de l'any sí, tot normal. Això es fa per protegir les aus rapinyaires. Llorenç i Alba, vosaltres sou habituals aquí a Montserrat, no? Això us ho sabeu més que bé, suposo. Sí, bueno, jo ja fa uns 7-8 anys que escalo i diguem que Montserrat doncs, ha estat com el pati de casa, no?, per aprendre a escalar. Com el pati de casa? Més o menys, per dir-ho d'alguna manera. També és una muntanya arriscada per escalar? És a dir, és especialment complicada? Crec que el nivell de dificultat el pots buscar una miqueta tu, no? Perquè tens vies amb més equipament, que són més segures, i després pots trobar vies amb més exposició, que potser t'ho has d'equipar tu mateix, i aquí hem portat una miqueta de material per explicar-vos una miqueta. Que sí, que hi tenim per aquí, perquè aquí hi ha moltes coses que desconeixem. Per començar, jo us ensenyaré l'arnès, que això és el que ens posem a la cintura, i és on nosaltres ens lliguem la corda, i a l'extrem de la corda és on ens assegura el company. També una altra cosa important a nivell de seguretat és el casco. Aquí a Montserrat és una muntanya que poden caure pedres i això ens protegeix el cap. També si li deus diners al company de cordada que no et tiri un mosquetó, coses així, no? Important. Una altra cosa que fem servir els escaladors són els peus de gat. És aquest tipus de calçat que té una sola de cautxú que ens facilita quedar-nos com més adherits a la roca. I una altra cosa que també portem és el magnesi, que aquesta és una bosseta, que a dins portem com un polset blanc, que el que això ens ajuda és per les mans, per si la suor, i que també ens ajuda a agafar-nos millor. Alba, parlaves de company. L'escalada és una feina en equip? Sí. Jo, en aquest cas, la via llarga, tant la via llarga com l'esportiva, sí que són disciplines que generalment fas amb 2 persones. També hi ha l'opció d'escalar sol, però jo personalment no la controlo tant. Perquè tu, Llorenç, també escales sol, escales amb equip, com ho fas? Normalment escalo amb companys. Per mi també és una mica la gràcia que té l'escalada, el fet també social, de poder anar amb amics a escalar, compartir experiències, tot i que a vegades hi ha una experiència personal, hi ha algun dia de tant en tant, o perquè no trobes company, o perquè ho esculls així, que esculls fer un itinerari en solitari, que no vol dir que vagis en perill de caure sense corda, sinó que hi ha tot un sistemes d'assegurament que es fan amb corda, que pots escalar en solitari amb les mateixes garanties de protecció i seguretat que si anessis amb un company. Tot i que aneu amb cordes i aneu amb aquests, com deies, que ho cuideu, la vostra seguretat, l'escalada és un esport de risc. Llavors, quins consells dones per la gent que estigui pensant si endinsar-se en aquest món o no? El primer consell és que t'has de formar. I després hi ha una altra cosa que s'ha d'assumir, és que tu entres en una activitat que té un risc, sigui quin sigui. Llavors el risc el pots minimitzar amb una part de coneixements, jo sé fer-me bé un nus de la corda o sé assegurar-me bé o assegurar un company bé, minimitzo aquests riscos, però tal com explicava l'Alba, si et cau una pedra és una cosa que no pots controlar tu. Si se't trenca una pedra quan escales i tens risc de caiguda, això s'ha d'assumir. Llavors intentar, que hi ha una corrent una mica amb l'escalada que intenta liquidar aquest risc, és una mica irreal, perquè anem a fer una activitat que té un risc. Llavors anem a controlar, anem a conèixer quina és l'activitat, anem a mirar on ens posem perquè no siguin vies superiors al nostre nivell on ens podem fer mal, però tot i així
hi ha un risc intrínsec, que és que estem a la natura, que la natura té uns components que a vegades se'ns poden descontrolar, no? És la gràcia. Té riscos, però al mateix temps enganxa molt, diuen, l'escalada. I prova d'això és que aquí a Montserrat hi ve gent de tot el món. El gran poder d'atracció també que té Montserrat, no? Com és que enganxa tant? Què us fa sentir escalar? Per mi és una mica aquest component del risc, no? La superació de situacions que pots arribar a una mica de col·lapse mental i tot, no? Agafar compromís a la muntanya, no només escalant, sinó pots fer alpinisme o pots fer altres activitats que comporten un risc. Llavors, clar, quan més risc hi ha i més risc superes, hi ha una satisfacció. Pot haver-hi un component d'adrenalina, però hi ha tot un altre component. I després el que comentava abans, el tema social, no? Vull dir, les experiències, jo porto més de 25 anys escalant, les que he viscut amb companys, en situacions que et posen una mica al límit i tot això, doncs clar, crea un punt d'addicció, no? Alguna situació d'aquestes que recordis, que ens puguis explicar? No, n'hi ha múltiples, no? El que passa, bueno, a vegades això, et poses en un itinerari que és superior una mica a les teves dificultats, o que està així, o que t'enganxa una tempesta, o coses així, que dius, bueno, d'aquí com sortim d'aquí, no? D'aquí com ho fem, ara no se m'acudeix cap en concret, però... Sí, una altra cosa important és mirar el temps abans de sortir a escalar. Molt important, oi? Sí. Molt important. Sí, sí. Mirar el temps i, Anna, també mirar la pàgina web, no? Ho hauríem de fer per al que ens comentaves abans. Sí, clar, per venir a escalar aquí a Montserrat, com a qualsevol parc natural o espai protegit, doncs s'ha de mirar abans d'anar, perquè cada espai protegit té una normativa, no?, a seguir, a respectar. Llavors, a la pàgina web del Patronat de Montserrat trobem a la secció d'escalada tot el mapa aquest interactiu, actualitzat, cada any, cada mes. I clar, s'ha de mirar abans de venir. Has de mirar també les guies d'escalada per les vies que vols anar a fer, no? Programar-t'ho i planificar-t'ho, mirar la meteo, la meteorologia, i mirar la web del Patronat per saber realment si la via que vols anar a fer està regulada en aquell moment o no, si es pot fer o no. Si no es pot fer, doncs busques una altra alternativa, que n'hi ha moltes. Aquesta muntanya és molt gran i actualment disposem de... hi ha unes 5.700 vies inventariades aquí a Montserrat, per tant, poques no són. Tens moltes opcions. I pots fer molts tipus d'escalada diferent, també, suposo. Sí, aquí a Montserrat hi ha una miqueta del ventall d'escalada clàssica, escalada esportiva, artificial i escalada que ara potser es fa més, que es diu tradicional o sense expansions fixes, no? Que tu vas amb els friens o tascons, aquests materials que hi ha aquí, llavors són vies que potser no hi ha assegurances fixes posades, i aquestes que són mòbils, doncs tu vas progressant, les vas posant i el company que ve de sota les va traient. Per tant, no deixes res a la paret, que també és com més sostenible, no? I en un parc natural, doncs també està bé tenir-ho en compte. I no deixar la petjada humana sempre que es pugui evitar, oi? Sí. També escalant es descobreixen racons que si no escalessis no ho faries de cap altra manera. No sé si em podríeu destacar el vostre preferit. Jo, per mi, el meu preferit és el Cavall Bernat, que justament també hi ha una moreneta a dalt i per mi és un lloc que, per coses de la vida, no? La meva àvia sempre em deia ostres, si vas a Montserrat, fer-li un petó a la moreneta. I per mi és un raconet que, no sé, potser em connecta amb la meva part més espiritual. Tu, Llorenç? Jo, per mi, és la part de la zona d'Ecos i de Frares, la part interior, més interior de Montserrat, que és on estem una mica més allunyats de les carreteres. Possiblement no són les parets més espectaculars ni altes, però sí que hi ha tota una sèrie d'agulles i monolits, que et quedes com més recollit i és més fàcil trobar com raconets que diguis, quina tranquil·litat, no? Tu, Llorenç, també hi tens un refugi aquí a la zona. Sí, el refugi és de la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya i jo fa 5 anys que sóc el guarda del refugi. Llavors, per mi, clar, Montserrat és una mica la meva vida, no? Vull dir, tant a nivell laboral i a més un refugi més que una feina és quasi una manera de viure. També tinc la família aquí, visc al Bruc, vull dir que estic aquí una mica atrapat a Montserrat. Us sentiu com casa vostra, com deies, i a més ara has esmentat el Bruc. Al Bruc justament hi ha un bar que només és per escaladors? No. El que passa que tant el Bruc com el Monistrol, com històricament han sigut el lloc de parada dels escaladors, tant per anar a esmorzar com quan baixes d'escalar, doncs hi ha bars que pràcticament, segons quines hores i quins dies, un dissabte a la tarda, hi ha bars del Bruc o d'aquí de Monistrol que
el 90% de la gent que allà són escaladors, no? Cada cop n'hi ha més. I al refugi quin tipus de gent hi passa? Què hi venen a fer? Sí que passen escaladors, com van de passada, com pugen o baixen de la zona, està a la zona d'Agulles, no? I llavors sempre d'allò. I llavors també hi ha molta gent que és públic familiar, molt excursionista, gent que fa, per exemple, la travessa de Montserrat en 2 dies, doncs és un lloc d'aturada per dormir-hi, i això, gent que fa circulars, i així pares allà a dinar o a dormir, una mica públic del país i generalment gent excursionista. I tu que hi fas immersió absoluta a Montserrat. Ha anat també escales? Sí, també escales, sí. El teu racó preferit, que abans no l'hem Jo, comentat? per mi, potser... Tinc uns quants, però potser el que més és Sant Benet, que és aquesta zona d'aquí, que ara no es veu, Això és Gorros, doncs a l'altra banda. Són unes agulles i una zona que sempre m'ha agradat molt, hi he anat molt, i per mi allà em connecta, no ho sé, amb algú que no es pot explicar, no? I estic super a gust sempre. Però a la muntanya en general també estic una mica atrapada com el Llorenç. Crec que tots tres ens sentim com a casa, no? Perquè també visc per aquí, treballo aquí, escalo aquí, és com, mira, vull dir que sí. Es nota que sou amants de la muntanya. Sí. Moltíssimes gràcies als tres per acompanyar-nos. A vosaltres. Gràcies.